Segur que algun cop us heu preguntat què són les estrelles, com són, on són, per què hi són. Si no us heu preguntat mai, potser sou els primers sers humans de la història que no ho han fet. Perquè aquestes preguntes han donat molts maldecaps als científics, als filòsofs i als poetes des dels principis de la humanitat. Avui recorrerem el temps i l'espai per descobrir l'origen de l'univers, com funciona i com hem après a descobrir-ne alguns detalls. Esteu a punt? Doncs mireu. Som en un observatori astronòmic. És un lloc preparat per estudiar i analitzar tot allò que hi ha més enllà del nostre planeta, amb aparells molt moderns i sofisticats. Això és un telescopi. És un aparell òptic amb una gran capacitat per augmentar la mida de visió d'un objecte molt llunyà i, sobretot, captar-ne la llum. Això ens permet visualitzar objectes pàl·lids i distingir-ne millor els detalls més petits. Hi ha dos tipus de telescopi, els refractors i els reflectors. El telescopi refractor té un objectiu amb lent que recull els raigs de llum i els concentra. Com més gran és la lent, més bé en podem identificar els detalls perquè podem veure separats més fàcilment objectes que a simple vista sembla que estiguin junts. El diàmetre de la lent es diu obertura. El telescopi reflector fa servir un mirall corbat situat al fons del tub per concentrar la llum recollida en un focus. Com que el focus és a dins del tub, fa falta un segon mirall per desviar la llum cap a l'exterior del tub a través de l'ocular. L'equip òptic més a l'abast, més econòmic i més fàcil de transportar per observar el cel són els prismàtics. Són una variació del telescopi de refracció i solen tenir molta menys potència, a part que el suport i la muntura que tenen som nosaltres mateixos. Però permeten localitzar fàcilment objectes que després es poden estudiar amb el telescopi. Aquest és l'aparell òptic més senzill i econòmic que podem trobar per observar el cel. I ara veureu els més complexos i cars, les sondes còsmiques. Les sondes còsmiques són aparells no tripulats que s'envien a l'espai a explorar el sistema solar o l'univers. Aporten dades que no es poden recollir des de la Terra i algunes emprenen viatges sense retorn que duren dècades i dècades. Com veiem, actualment tenim un munt d'avenços tecnològics i científics per estudiar l'univers. Però durant molts segles, les observacions astronòmiques només eren possibles a ull nu. Des de l'antiguitat, el cel ha estat dividit arbitràriament en seccions anomenades constel·lacions, que serveixen per situar els objectes celestes. La posició d'una constel·lació es pot reconèixer a ull nu amb l'ajuda d'un planisferi celeste gràcies a les estrelles més brillants que conté. Actualment, el cel vist des de la Terra es divideix en 88 constel·lacions. El moviment de translació de la Terra al voltant del Sol fa que, vist des de la Terra, el Sol canviï de constel·lació. Les constel·lacions per on passa el Sol en el seu moviment aparent s'anomenen des d'antic constel·lacions zodiacals i són les següents: Àries, el Taure, els Bessons, el Cranc, el Lleó, la Verge, Balança, l'Escorpí, el Sagitari, Capricorn, Aquari i els Peixos. Òbviament, l'estudi del cel a ull nu feia que s'equivoquéssim molt. Però és sorprenent tot el que els matemàtics egipcis antics i els filòsofs de l'antiga Grècia van descobrir de l'univers tan sols mirant el cel estelat. I no tan sols ells, sinó que al llarg de la història
El nostre coneixement del que hi ha més enllà de la Terra s'ha anat ampliant gràcies a les aportacions de personatges com aquests. Al segle IV abans de Crist, els filòsofs grecs Plató i Aristòtil van suggerir una concepció geocèntrica de l'univers, és a dir, un univers que girava al voltant de la Terra. Tot i això, no van poder dissenyar un model que permetés preveure les posicions planetàries. 2 segles més tard, al segle II abans de Crist, Ptolemeu va desenvolupar un model geocèntric de l'univers en què el Sol, la Lluna, els planetes i les estrelles giraven al voltant de la Terra seguint moviments complexos. Tot i que les prediccions de posicions seguint aquest model no s'ajustaven bé a les observacions, van haver de passar 18 segles fins que al segle XVI Copèrnic proposés el primer model heliocèntric, en què el Sol és el que està estacionat al centre i la Terra i els planetes giren al seu voltant seguint òrbites circulars. Amb aquest model, el moviment aparent de les estrelles s'explica pels moviments de rotació i translació de la Terra. Copèrnic va fer circular la seva teoria anònimament per la por que tenia els tribunals de la Inquisició. Una por certament justificada, perquè uns anys més tard, ja al segle XVII, Galileu va ser perseguit per l'Església i acusat d'heretge quan va donar a conèixer les idees de Copèrnic. Però, tot i les persecucions, la validesa del sistema copernicà es va fer cada cop més evident. I al mateix segle XVII, el científic alemany Johannes Kepler el va perfeccionar. Kepler va partir de les taules de dades de posicions planetàries que havien anat recollint al llarg de la seva vida l'astrònom danès Tycho Brahe. I va comprovar que els planetes es mouen al voltant del Sol seguint òrbites el·líptiques, d'acord amb unes característiques molt concretes. El Sol és en un dels focus de l'el·lipse. La velocitat dels moviments dels planetes al llarg de la seva òrbita és variable. Com més a prop estan del Sol, més gran és la seva velocitat. La velocitat a la qual circulen els planetes és inversament proporcional a la distància que els separa del Sol, de manera que els planetes més allunyats del Sol circulen a una velocitat menor. Amb l'aportació de Kepler, les prediccions i les observacions ja s'ajustaven perfectament. Finalment s'havia descobert com funcionava el nostre sistema solar. Però encara va fer falta l'aportació d'un altre científic, Isaac Newton, que va descobrir la coneguda llei de la gravitació universal. Ja ho sabeu, aquella que, segons la llegenda, se li va ocórrer investigar quan una poma com aquesta li va caure al cap. Isaac Newton, al segle XVII, va donar cos matemàtic als moviments dels cossos a l'espai. Va postular la llei de la gravitació universal, segons la qual cada cos de l'univers és atret per qualsevol altre cos amb una força directament proporcional al producte de les masses i inversament proporcional al quadrat de la distància que els separa. Això explica que els planetes de massa menor girin al voltant del Sol i que els satèl·lits, com la Lluna en el cas de la Terra, girin al voltant dels planetes. Hem començat dient que, des de fa milers d'anys, els humans ens hem preguntat què són les estrelles, com són, on són, per què hi són. Però acabem de veure que no ha estat fins fa pocs anys quan les hem pogut començar a respondre. I aquestes són algunes de les respostes que avui en dia coneixem. Els estels són cossos celestes amb llum pròpia. Es formen quan una gran quantitat de matèria interestel·lar, principalment hidrogen, té una pressió exterior i es comença a col·lapsar, fins al punt que el seu propi pes l'obliga a continuar col·lapsant-se. A mesura que la matèria s'agrupa, segueix incrementant la massa i també la gravetat. Tots els seus àtoms es dirigeixen amb força cap al centre de la massa, cosa que fa que n'augmenti la temperatura. Els àtoms xoquen entre si, cada cop més sovint i a més velocitat, fins que hi ha una reacció nuclear de fusió. Aquesta reacció nuclear desprèn una enorme quantitat d'energia que fa que l'estrella brilli amb més o menys intensitat en funció de la seva massa. Tot i que, des de la Terra, també en percebem més o menys intensitat en funció de la distància a què es troben. Per exemple, les estrelles més grans, les gegants blaves, tenen una massa 100 vegades superior a la massa solar, però a causa de la distància a què es troben, només les podem veure de nit. Antigament es creia que allò que anomenem
pluja d'estels, eren estrelles de debò que queien del cel. Però la veritat és que aquell fenomen no té res a veure amb les estrelles. Són simplement meteorits que entren en l'atmosfera, es cremen i desprenen un deixant de llum. En realitat, les estrelles, quan es moren, no cauen, sinó tot el contrari. Voleu saber realment com es moren les estrelles? Quan una estrella es queda sense combustible al nucli, és a dir, quan tot l'hidrogen s'ha convertit en heli, l'astre es contrau, la qual cosa provoca un augment de la temperatura. Si aquesta calor arriba a un valor, començarà el procés de transformació de l'heli en carboni i aquest en altres elements cada cop més pesants. Això fa que la part exterior de l'estrella s'expandeixi i es converteixi en el que anomenem un gegant vermell. En aquest moment, l'estrella perd molta matèria exterior cap a l'espai i al final d'aquest estadi només en queda el nucli intern. Si l'estrella en morir té una massa com la del Sol o fins a 1,5 vegades més gran, es contrau fins que arriba a un equilibri gravitacional. Es converteix en un cos cada cop menys lluminós i es fa cada cop més i més pesat, amb una densitat tan gran que un únic centímetre cúbic d'aquesta massa pot arribar a pesar desenes de tones. En canvi, si una estrella morta, és a dir, que ja no té combustió nuclear, té una massa gran, 1,5 vegades més gran que la massa del Sol, és molt diferent. A causa de la massa gran, quan l'estrella es contrau, no pot arribar a l'equilibri gravitacional. Les reaccions nuclears que tenen lloc al centre la tornen inestable i acaba explotant. Aquesta explosió, que anomenem supernova, llança a l'espai les capes externes de l'estrella a una velocitat d'uns 10.000 km per segon. La lluminositat que desprèn aquesta explosió sovint pot veure's des de la Terra com un punt celestial molt brillant que pot durar 2 o 3 setmanes. D'aquesta manera, les estrelles es desprenen de la massa que els sobra i poden arribar a l'equilibri gravitacional. Però això no passa sempre. Si per motius diversos el nucli intern se segueix col·lapsant, la massa es continua encongint i continua acumulant densitat, fins que aquesta massa tan densa crea un camp gravitatori tan alt que ho xucla tot. Ni tan sols la seva llum se'n pot escapar. És el que anomenem un forat negre, una regió de l'espai-temps d'on res no es pot escapar i, per tant, res no pot ser observat. Centrem-nos en l'estrella que tenim més a prop, el Sol. És a uns 150 milions de quilòmetres d'aquí. Viatjant sense parar a 1.000 km per hora, trigaríem més de 17 anys a arribar-hi. Us sembla molt? Doncs l'estrella següent que tenim més a prop, que és l'Alfa Centaure, és a uns 41 bilions de quilòmetres d'aquí. Viatjant a la mateixa velocitat, trigaríem més de 4,5 milions d'anys a arribar-hi. Què us sembla? Tenim els veïns a prop, El que fan els astrònoms per poder treballar amb aquestes distàncies tan i tan grans és calcular-les en anys llum. És a dir, la distància que recorre la llum en un any, comptant que viatja a uns 300.000 km per segon. Comptat d'aquesta manera, el Sol és a 8 minuts llum i l'Alfa Centaure a 4,3 anys llum. Oi que així tot sembla més a prop? Doncs no us feu il·lusions, perquè també us he de dir que hi ha estrelles i galàxies a milions d'anys llum d'aquí. Però tornem a la nostra petita i pròxima estrella que anomenem Sol. Fa un moment hem vist que les estrelles són concentracions de gas, que tenen tanta força gravitatòria que les seves pròpies partícules són atretes cap al centre i provoquen reaccions nuclears. Doncs bé, la força d'atracció gravitatòria de les estrelles no acaba en si mateixes, sinó que poden atreure cossos celestes a milions de quilòmetres lluny. Un exemple és el nostre sistema solar, on tots els planetes giren al voltant del Sol, atrets per la seva gravetat. El sistema solar està format pel Sol i per tots els cossos que es troben sota la seva influència gravitatòria. El Sol és una esfera incandescent d'hidrogen i heli d'1,4 milions de quilòmetres de diàmetre, o el que és el mateix, 109 vegades el diàmetre de la Terra, que fa una volta sobre si mateixa cada 25 dies. La massa del Sol és 745 vegades la de tots els seus planetes junts. La seva superfície està a una temperatura d'uns 5.500 graus centígrads i el nucli
on tenen lloc les reaccions nuclears generadores d'energia, està a uns 15 milions de graus. Per observar-lo hem de fer servir filtres solars o observar-ne la projecció de l'ombra, perquè si mirem directament al Sol amb un instrument òptic ens quedarem cecs. Al voltant del Sol giren 9 planetes. Mercuri, Venus, la Terra, Mart, Júpiter, Saturn, Urà, Neptú i Plutó. Els 4 primers estan formats per materials sòlids, concretament roques i metalls, i són petits. Els altres estan formats per gasos glaçats i, excepte Plutó, són molt grans. La Terra triga 365 dies a fer la volta sencera al voltant del Sol. És el que anomenem un any. Però els anys en els altres planetes són molt diferents. Mercuri, que és el planeta més pròxim al Sol, fa la volta al voltant del Sol cada 88 dies. Venus cada 225. Mart cada 687. Júpiter gairebé triga 12 anys i Saturn gairebé 30. Però els planetes que ho tindrien més difícil per celebrar el cap d'any serien Urà, Neptú i Plutó, que necessiten 84 anys el primer, 165 el segon i 250 l'últim. Els satèl·lits són cossos celestes l'òrbita dels quals no és al voltant d'un estel, sinó d'un planeta. Hi ha planetes que tenen diversos satèl·lits i n'hi ha que no en tenen cap. La Terra en té un, la Lluna. El diàmetre de la Lluna és d'uns 3.500 quilòmetres, poc més d'una quarta part del de la Terra. I com que no té atmosfera, els meteorits que s'hi acosten impacten contra la seva superfície i provoquen cràters gegantins. Segons la posició que ocupi en l'òrbita al voltant de la Terra, en veiem una porció més gran o més petita que anomenem lluna nova o noviluni, lluna creixent o quart creixent, lluna plena o pleniluni i lluna minvant o quart minvant, segons la fase. El cicle de translació de la Lluna al voltant de la Terra és de 27,3 dies. I com que, a més, el cicle de rotació de la Lluna, és a dir, el gir sobre si mateixa és idèntic, sempre li veiem la mateixa cara. El pla determinat per l'òrbita de la Lluna al voltant de la Terra està inclinat i oscil·la respecte al pla que determina l'òrbita terrestre al voltant del Sol. Quan aquests dos plans se superposen i el Sol, la Lluna i la Terra queden alineats, hi ha un eclipsi. Això només pot passar en fase de lluna plena, eclipsi de lluna quan la Terra està enmig del Sol i la Lluna, o en fase de lluna nova, eclipsi de Sol quan la Lluna està enmig de la Terra i el Sol. El nombre mínim d'eclipsis anuals és de 4, 2 de Sol i 2 de Lluna, i el nombre màxim és de 7. Però a part de planetes i satèl·lits, podem trobar molts altres cossos a l'espai, com ara asteroides, cometes i meteors. Però ja veureu que l'espai exterior no és tan net com sembla. Els asteroides són residus resultants de la formació dels planetes principals que fan voltes entorn del Sol, per la qual cosa també se'ls anomena planetes menors. Se'n coneixen uns quants milers i tots junts no arriben a la meitat de la massa de la Lluna. Per això se suposa que n'existeixen moltíssims més, però són massa petits per veure'ls des d'aquí. La majoria d'asteroides coneguts tenen l'òrbita entre Mart i Júpiter. Els cometes són formacions de gas glaçat d'uns 10 quilòmetres de diàmetre que circulen a través del sistema solar seguint òrbites allargades i molt excèntriques que recorren en un període de temps que pot anar des d'uns quants anys fins a segles o mil·lennis. I, finalment, els meteors són formacions de pedra o metall de mida petita que circulen per l'espai a gran velocitat. Si un meteor és atret pel camp gravitatori de la Terra, acaba col·lidint i penetrant a dins de l'atmosfera, la qual cosa fa que s'escalfi, desprengui llum i es desintegri. És el que anomenem estel fugaç o estel caigut. Tot això que hem vist
ho podem trobar a dins del nostre sistema solar. Però el Sol i els seus planetes es troben a dins d'una galàxia molt més gran, la Via Làctia. De fet, hi pertanyen tots els estels que podem veure a ull nu des de la Terra. Però hi ha moltes més galàxies a l'univers, i no totes són del mateix tipus. Les galàxies són congregacions de milions d'estels. Segons la forma que tenen, es classifiquen en el·líptiques, espirals, espirals barrades i irregulars. Les galàxies només es poden observar amb telescopi i apareixen com a objectes pàl·lids i borrosos. Només amb aparells sofisticats i fotografiant amb molta exposició es poden distingir els braços de les galàxies espirals i espirals barrades. El Sol i totes les estrelles que podem veure són membres de la nostra galàxia, la Via Làctia. És una galàxia espiral que conté més de 100.000 milions d'estrelles. Té un diàmetre d'uns 100.000 anys llum i un gruix d'uns 2.000 anys llum. Però d'on ha sortit tota la matèria amb què s'han format els planetes i les estrelles? Voleu saber com va començar tot? La teoria més acceptada sobre l'origen de l'univers és la del Big Bang, o la gran explosió. I una de les millors maneres d'explicar-la és amb un globus. La teoria del Big Bang, o la gran explosió, va ser presentada l'any 1929 per Edwin Powell Hubble, després d'observar que les galàxies distants s'allunyen entre si, de manera que, si invertíssim el sentit del seu moviment actual, totes anirien a parar a un mateix punt. A partir d'això, la teoria de Hubble suposa que fa uns 15.000 milions d'anys tota la massa de l'univers estava concentrada en un sol punt infinitament petit i infinitament dens, de gran inestabilitat, que va explotar. A conseqüència d'aquesta gran explosió, o Big Bang, tal com se l'anomena en anglès, tota aquella matèria es va expandir a gran velocitat en totes direccions. Imaginem-nos que la goma d'aquest globus fos tota la matèria de l'univers abans del Big Bang. De fet, aquesta teoria considera que els fets anteriors al Big Bang no tenen cap incidència sobre els esdeveniments posteriors. És a dir, que podem considerar que el temps comença a partir del moment de la gran explosió. Aquests punts són parts de la matèria que després es convertiran en galàxies, en estels o en planetes. Ara estan tots junts, a tocar del centre. I a simple vista potser no es poden distingir, però si inflo el globus, com si fos la gran explosió, els punts es van separant tant del centre del globus com de tots els altres punts. En aquest punt, gràcies a les forces d'atracció gravitatòria, es van formar estrelles i sistemes planetaris que es van anar agrupant en galàxies. L'atracció entre les diverses galàxies formades va fer reduir la velocitat d'expansió de l'univers. Això ens dona dos finals possibles. Si la densitat de l'univers és menor d'un determinat valor crític, l'atracció gravitatòria serà massa petita per aturar l'expansió i, per tant, l'univers s'expandirà per sempre més. Però si és superior, l'atracció gravitatòria aturarà l'expansió en algun temps futur i l'univers començarà a contraure's fins a tornar-se a concentrar en un sol punt. Entendrem millor aquests dos finals possibles amb el globus. Aquí, el valor crític és l'elasticitat del material. Si inflem el globus sense arribar al límit de la seva elasticitat i parem de bufar, la mateixa goma tornarà a contraure's i tots els punts es tornaran a ajuntar al centre. En canvi, si la quantitat d'aire amb què inflo el globus fa que superi el seu valor crític, el globus es rebentarà i els bocins seguiran expandint-se sense que hi hagi mai més cap força, com l'elasticitat de la goma,
que els obligui a tornar-se a replegar al centre. El programa també ha arribat al límit crític, i abans que peti, val més que el repleguem de nou en aquest resum. Fins al pròxim programa. Les observacions més simples es poden fer amb prismàtics i les més complexes amb sondes còsmiques. Fins al segle XVI, els filòsofs i científics creien que l'univers girava al voltant de la Terra. Al segle XVI, Copèrnic va proposar el primer model heliocèntric que Galileu va fer públic, tot i el rebuig de l'Església. Anys més tard, Kepler el va completar demostrant que els planetes giren al voltant del Sol seguint òrbites el·líptiques i canviant la velocitat. Newton, al segle XVII, va descobrir la formulació matemàtica dels moviments dels cossos a l'espai amb la llei de la gravitació universal. Posteriorment s'ha descobert que els estels es formen quan una gran quantitat de gas es col·lapsa i a mesura que la matèria es va agrupant, s'incrementa la massa i també la gravetat, cosa que fa que n'augmenti la temperatura, fins que té lloc una reacció nuclear de fusió que fa que brilli i desprengui calor. El sistema solar està format pel Sol i per tots els cossos que es troben sota la seva influència gravitatòria. El Sol és una esfera incandescent d'hidrogen i heli d'1,4 milions de quilòmetres de diàmetre que fa una volta sobre si mateixa cada 25 dies i que registra 5.500 graus centígrads en la superfície i 15 milions de graus en el nucli. Al voltant del Sol hi giren 9 planetes: Mercuri, Venus, la Terra, Mart, Júpiter, Saturn, Urà, Neptú i Plutó, que triguen entre 87 dies i 250 anys per completar una volta al Sol. Els 4 primers planetes són rocosos i petits. Els altres estan formats per gasos gelats i, excepte Plutó, són molt grans. Els satèl·lits són cossos celestes que no orbiten al voltant d'una estrella, sinó d'un planeta. La Lluna és un satèl·lit de la Terra i té un diàmetre equivalent al d'una quarta part del de la Terra. Segons la posició que ocupi en la seva òrbita, en veiem més o menys superfície, i segons la fase, l'anomenem lluna nova, lluna creixent, lluna plena o lluna minvant. Quan el Sol, la Lluna i la Terra queden alineats, hi ha un eclipsi, que pot ser solar o lunar. Les galàxies són congregacions de milions d'estrelles. Segons la forma que tenen, es classifiquen en el·líptiques, espirals, espirals barrades i irregulars. El Sol i totes les estrelles que podem veure són membres de la nostra galàxia, la Via Làctia. És una galàxia espiral que conté més de 100.000 milions d'estrelles. Segons la teoria del Big Bang, l'univers es va formar fa uns 15.000 milions d'anys, quan tota la massa de l'univers estava concentrada en un sol punt infinitament petit i dens que va explotar i va expandir matèria en totes direccions. Això va formar les estrelles i els sistemes planetaris, que es van agrupar en galàxies a causa de les forces gravitatòries. Segons la teoria, l'expansió pot ser infinita o es pot aturar en un punt d'inflexió abans que l'univers es torni a contraure en un sol punt.